Despunten crits de fulles en els arbres. Esquinça un vol de grius al cap al tard, i la muntanya en blau recolliment crepuscular porta a la falda humil un davantal de blats encara tendres. M'allunyo dels embruixos del ponent, esvento les recances i les cendres i de l'antiga troca tallo el fil. Pasturen per la nit roques i cabres. El riu encès es precipita al mar. L'espai vermell s'omple de llamps com sabres. Domini màgic, regne sublunar.